Estem aquí al Poliesportiu Vall d'Aura fent un recapte per ajudar a la gent de València, de la Dana, que malauradament han sofrit aquests dies. I estem fent aquí un recapte de tot, de limpiesa, higiene, ropa, farmaciola, i ara el que ens han dit, perquè això tenint un contacte a l'Ajuntament d'Algemesí, a València, el que més requereixen són, sobretot, aigua, temes com escombres amb raspells no sé com es diu, per ficar fora l'aigua i el barro, i mascaretes, per sobretot aigua i eines per tal de poder resoldre la situació dels carrers i de la brutícia que hi ha a València i als pobles, i en aquest cas a Algemesí. Segurament estem intentant fer tot un camió, un contenedor sencer, i que l'ajuda arribi allà el més aviat possible. Bueno, nos ofrecimos colaborar con la Iglesia de la Trinidad, que es un culto evangélico, para recaudar cosas para Valencia, alimentos, ropa, todo de primera necesidad, y hemos estado de acuerdo. Entonces, ayer vinieron, se llevaron muchísimas cajas de todo lo que habíamos recaudado y se lo llevaron con unas furgonetas, de ahí lo llevaban a la iglesia y de la iglesia se juntan en San Adrián, que habían trailers grandes que los llevaban para el culto de allí, para las iglesias de Valencia. Y aún se supone que hoy también lo íbamos a hacer y mañana, pero a ver si no nos viene la lluvia aquí.